monstre que menjava princeses, primes grasses, guapes i lletges. Menjava princeses. El monstre, des de ben petit, somiava en el seu llit que la princesa Ateloi s'havia cruspit. Dit i fet, la va cercar i cercar, i el poble de la noia va arribar. I els vilatans, per si de cas, a la torre més alta, la de Naotinat, a la princesa van amagar. I busca que buscaràs, i busca que buscaràs, amb una balleta, que de monstres n'havia conegut molts de joveneta. I li digué: si una granota aquesta et menges, en un príncep et convertiràs. I així ni te n'adonaràs que a la cambra de la princesa et trobaràs. Digué el monstre esperançat. Aviam, un moment, noi. Monstre, quants anys tens? Jo. Sí, tu. 1000. 1000? Som molts anys, no, anys com tu. Aviam, quants anys tens? 5. 7. Sí. 1, 2, 3, 6, 7. Ja ves, ja. Mira, Maki, no entenc res del que dius. Ets jove, jo soc velleta, no tinc tantes tetes. Però tu ets molt jove. Tens moltes tetes.